El 60% de les persones grans no arriben a final de mes. I oficialment, per ser pobre, cada vegada hem de ser més pobres. En parlarem avui d'un informe molt punyent, molt interessant, que se n'ha de parlar i sobretot s'ha de buscar solucions. Per això ho tenim tot preparat i comencem. En els darrers anys, la població de més de 65 anys ha augmentat de manera progressiva i seguirà augmentant en el futur. El percentatge d'aquest col·lectiu que es troba en risc de pobresa o exclusió social ha disminuït. El motiu del descens no és una millora de la situació de les persones grans, sinó l'empobriment general de la població. El 60% de les persones grans de Catalunya no arriben a final de mes. Una de les raons de la precarietat econòmica és deguda a les reduïdes pensions. Una altra dada significativa és que un de cada tres jubilats ajuda econòmicament els fills i els nets. Per parlar del tema d'avui ens acompanya la Teresa Crespo, presidenta d'ECAS, que és Entitats Catalana d'Acció Social, la Júlia Montserrat, economista i coautora de l'informe Gent Gran, Pobresa i Vulnerabilitat, d'INSOCAT, que és Indicadors Socials a Catalunya. Segur que ens explicaran aquest informe, que hi ha molta informació, però traurem treure el màxim de suc possible. I de públic, avui ens acompanya l'Associació de Veïns del Pla de Bonaire d'aquí Terrassa, que ens explicaran forces coses perquè aquest any van fer el 40 aniversari. Per començar, tenim unes estadístiques, uns números que heu estat treballant. Una dada positiva és que el descens de la pobresa a la gent gran és una realitat, però malauradament no s'arriba a final de mes quan estàvem parlant. Quines són potser, Teresa, les causes, en trets generals, d'aquest empitjorament de la societat, sobretot amb la gent gran? Sí, la realitat és que la gent gran viu d'una pensió. Les pensions darrerament no s'han incrementat, s'han congelat, tampoc s'han baixat, no? I llavors això què ha passat? Què resulta? Que és que una mica la versió del Vox Populi, sí. Oh, és que la gent té un ingrés i no li ha baixat, per tant, cada vegada està millor. Clar. Però això és una falsedat, perquè, en definitiva, les necessitats d'aquestes persones s'han incrementat moltes vegades. Primer, perquè l'IPC ha pujat i, per tant, les coses costen més, i perquè la realitat de les famílies moltes vegades ha estat molt més complexa, perquè famílies que s'han trobat tots a l'atur, sense cap ingrés, han tornat a la família dels avis. No? Llavors, hi ha molts avis que han tingut que assumir unes despeses que fins ara no les tenien. Per tant, la situació de la gent gran darrerament ha estat molt més complexa i amb unes necessitats que en altres moments potser sí que no les tenien. Per tant, no és del tot veritat que aquestes pensions puguin resoldre les necessitats emergents en aquest moment. Correcte. Fes en parlem del tema de les pensions. Cal dir, doncs, que Júlia, el que estem dient, que aquestes persones no arriben a final de mes de les despeses necessàries per tenir una mínima qualitat de vida, no, Júlia? Sí, exactament. Sí, és el que deia la Teresa. Les pensions no han pujat realment i aleshores sí que el nivell de vida ha pujat. Els preus, quan anem a comprar, sí que han pujat. No? I aleshores això es fa de que cada cop s'arribi menys. I després també hi ha un altre factor que jo crec que també incideix, en que les persones, com viuen més anys també, al final acaben tenint també més necessitats i la pensió no arriba. Per exemple, hi ha despeses imprevistes o hi ha despeses derivades de l'envelliment, com pot ser necessitat d'audífons, d'ulleres, de material d'higiene, coses que la Seguretat Social no cobreix. I que són diners i que la persona necessita. I la pensió realment no pot, amb la pensió, amb la majoria de les pensions, doncs no pot arribar a cobrir aquestes necessitats. No? Sí, abans ho dèiem al principi de la presentació, que cada vegada cal ser més pobre per ser considerat oficialment pobre. No? Com podem explicar això? Com ho podem perquè la gent ens expliqui? Perquè aviam, com he de ser més pobre cada vegada, si ja ho soc de pobre? Sí, no? Ho som de pobres, però les persones... Sí, és que l'indicador, o sigui, el que diem el llindar de pobresa... Com es valora, no? Clar. El llindar de pobresa, què vol dir? Doncs és el punt d'inflexió pel qual es mesura quanta gent està per sota d'aquest nivell. Però quin és el nivell de pobresa, no? Doncs depèn del nivell de recursos de la població en general. Si la població en general s'empobreix,
doncs la mediana, que diu, la mediana d'aquests recursos sí. baixa, val? I per tant el punt d'inflexió aquest també baixa. Uh-huh. Llavors sembla de que les persones amb pensions puguin estar millor, però no és veritat, al contrari. Al contrari, és un fals indicador, jo diria, perquè no dona la realitat, o sigui, clar. No és el reflexe de la capacitat adquisitiva de les pensions. De les pensions. No? Cal dir que, per exemple, el 2009 eren uns 10.000 euros, més o menys. Sí, no? El 2015, 9.600. Sí, i el que deies tu, l'IPC puja, els preus pugen, i les senyores, quan van al mercat, se'n donen compte d'això, no, Teresa? I dius, ostres, sí. M'estan pujant els preus, i jo la pensió, pues, se'n congela o a vegades baixa una miqueta, Teresa. I a més, jo, quan fèiem l'estudi, sí. Assenyalava una cosa que jo crec que és molt important, perquè quan parlem de pobresa, la pobresa no només és tenir o no recursos econòmics, mm-hmm. és tenir altres coses clar. O no tenir-les. No? Llavors, en aquest sentit, la pobresa vol dir, doncs, moltes vegades, doncs, tenir uns dèficits en l'habitatge, tenir uns dèficits en clar. No poder comprar una cosa que necessito. Aquestes coses que ara la Júlia sí, deia, no? Sí. O no poder un dia sortir de vacances, clar. O la pobresa una sèrie d'elements, clar. Que tot això també és pobresa. També. Llavors, esclar, no és només no tenir diners, que evidentment clar. Això vol dir doncs, moltes vegades doncs, un dèficit alimentari, clar. O no tenir, suposo que en parlarem, sí, l'escalfor suficient, són molts dèficits. O sigui, la pobresa és multifactorial, clar. Té molts factors. I evidentment l'economia és el primer, l'ingrés, tinc ingressos o no, mm-hmm. però és que d'això se deriven moltes més. La mateixa salut, sí. Són molts factors que en podem anar parlant, no? Sí. Però és que, clar, el que passa és que quan diem que una persona avui és pobra, és pobre. Vol dir que té manca d'ingressos, no? Però moltes altres mancances. Sí. I que cada vegada és més difícil sortir-se d'aquestes. De tot aquests, clar. En parlem d'aquestes mancances, però anem de cara a l'estudi, no? Gent gran pobresa i vulnerabilitat, vale? Elaborat per les entitats catalanes d'acció social, mm. la 7a edició. Com l'heu realitzat? Com l'heu valorat? D'on ha sortit tota aquesta informació? Perquè és una valoració molt important que tenim sobre la taula i l'hem d'afrontar, no? Júlia, per on ha sortit? Sí, és un recull d'estadístiques, sí. d'estadístiques de molts, moltes fonts oficials, des de l'IDESCAT, l'INE, després també totes les estadístiques europees. Sí. I per tal motiu, llavors s'ha fet el recull d'estadístiques i s'ha fet la valoració d'aquestes estadístiques. És, bé, jo crec que és molt il·lustratiu en el sentit clar. De recollir molts anys també, llavors pots veure pot ser aquests punts de comparació, pots veure com evoluciona, no? Com evoluciona la renda, com clar. Evoluciona el llindar de pobresa, el percentatge de persones que no poden escalfar la casa. Sí, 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 és il·lustratiu en aquest sentit. Il·lustratiu i, a més, realista. És realista, no? Perquè, malauradament, és la realitat que tenim. L'hem d'afrontar i hem de tirar endavant. És important, també, parlem de les entitats catalanes d'acció social. Vosaltres, la vostra lluita és per una igualtat d'oportunitats entre tota la població, no? Explica'ns una miqueta què és ECAS, Teresa. Sí, a veure, ECAS és una entitat que aglutina un centenar d'entitats. Sí. Totes estan treballant en temes d'acció social, o sigui, ens definim precisament clar. No per un col·lectiu, per gent gran o infància, sinó per tota aquella gent vulnerable que necessita algun tipus de suport, clar. No? Mm-hmm. I llavors treballem molt en el territori, en la proximitat de la gent, i ECAS el que intenta és d'alguna manera ser útil a la societat, mm-hmm. ser útil a les entitats i sobretot fer incidència en les polítiques socials. Mm-hmm. Nosaltres creiem que si analitzem per què fem l'INSOCAT, per exemple. L'INSOCAT va sortir en un moment en què les entitats per intervenir has de saber quina és la realitat que tens, no? Primer has de veure-ho. Has de veure-ho, has de conèixer-lo, i a vegades les estadístiques són molt complexes, són molt... molt no tothom ni té temps, ni en sap, ni ganes, no? Clar. Llavors vam dir, anem a fer un pas, anem a distingir o a fer sobresortir allò que creiem més important per clar. Poder després intervenir. Clar, clar. I aquesta és una mica la idea de l'INSOCAT i és la idea d'ECAS, ajudar les entitats
possibilitats, a tenir més coneixement, més eines per després treballar el millor possible. Clar. I perquè siguin eficients i perquè siguin realistes, per exemple, Júlia, l'informe es basa en la taxa AROP, que és una taxa de risc de pobresa i exclusió social. Quins són els indicadors per valorar i per treure aquestes realitats? Sí, aquest és un indicador establert per la Unió Europea, per tots els membres, tots els països de la Unió Europea, amb uns criteris comuns per tots els països, i aleshores està compost de tres indicadors o subindicadors. Sí. Un que és la taxa de risc de pobresa, la renda, un altre que són les privacions materials, que és allò que dèiem si arribes o no arribes a final de mes, o si pots menjar dues vegades a la setmana pollastre o peix, o si pots anar de vacances, etc. Hi ha un conjunt de nou indicadors i et classifica, o sigui, tu has de dir si arribes amunt o arribes o et falten els nou. I després hi ha l'altre, que és per la població laboral. El tema del treball. El tema del treball, que mesura quina és la intensitat de treball que tens. Primer, si treballes. I després, si treballes, quina és la intensitat de treball. És a dir, i es considera que menys el 20% de hores de treball del que faries si estiguessis a jornada completa i tot l'any, ets pobre laboralment. Clar. Estem parlant de pobre. La gent de tota la vida hem sentit que eren pobres, no? Però llavors hi ha la pobresa severa. Que els sabers que som més pobres que els pobres, com ho podíem identificar? Quins barems tenim, Teresa? Sí, més pobres que els pobres. El tema és que la pobresa hi ha hagut sempre, la pobresa, no? I la veritat és que hi ha una pobresa estructural que, malgrat que hem passat anys molt bons econòmicament, no hem estat capaços d'eliminar-la. No? Ja. Aquesta és la primera constatació. No? Però llavors, amb la crisi, s'ha accentuat la gravetat de la pobresa. S'ha accentuat en diferents coses. Per una banda, perquè han sortit nous perfils, noves persones que eren grans diguem, empresaris, que s'han vist al final arruïnats i que pensaven que sortirien i no surten. No? De totes maneres, Teresa... I llavors, la severa que tu em preguntaves, és... A veure, és potser una cosa molt tècnica, però ens ajuda a descobrir que hi ha nivells de profunditat i de seriositat de la pobresa. Si abans dèiem que aquella gent que estava en el 60%, el llindar de la pobresa, en el 60% de la mediana de la renta d'un país, la gent que està al 30 o al 40, o sigui que el seu ingrés encara més per baix, aquesta és la severa. Clar. I quan diem a l'Europa que li falta una d'aquestes necessitats, la severa és que ja li falta en 4 o 5. Li falten quasi bé totes, clar. O sigui, que és la profunditat. La màxima, no? La màxima. La profunditat de la pobresa. Que hem de treballar per millorar això. Abans volia comentar que sí, que la pobresa sempre hi ha estat, la crisi també hi ha estat, però també cal dir que també hi ha molts rics, També hi ha molts rics i s'han fet més rics encara, aquests rics, O sigui que la pobresa hi és, la pobresa cau, però hi ha gent rica que cada vegada és més rica. Ara fa poc es van fer un informe, per exemple, del senyor d'Inditex, que és molt més ric que abans, i bueno, hauríem de fer una mica de plantejament. Aquest és un problema actual, perquè amb la crisi la desigualtat ha crescut. Ha crescut i molt. Molt. És dels països d'Europa, em sembla que de primera Romania o Bulgària, i després som nosaltres. Clar. Que els rics són molt més rics i els pobres són molt més pobres. O sigui que la diferència entre uns i altres és abismal. Clar. Per els sous, els salaris s'han incrementat molt els molt alts, i en canvi els salaris baixos ja no arriben ni al salari mínim interprofessional. Clar. Per tant, l'abisme cada vegada és més gran. Nosaltres sempre ens anem al carrer i hem preguntat aquesta setmana quina creieu que és la causa o les causes de per què la gent gran no arriba a final de mes. Anem a escoltar-ho i a veure. Bueno, por la poca pensión que tenemos y los muchos impuestos que tenemos que pagar. Así de simple. No s'arriba perquè tens que ajudar els teus fills, perquè si no ells tampoc no poden arribar... No, ellos no llegan tampoco. No poden arribar també a final de mes. Pues perquè es guanya poc i està tot molt car. Pues porque cada día cuestan más las cosas, la luz sube más, el agua, el teléfono y las pensiones son muy pocas. O sea, es imposible. Porque no se saben administrar, penso jo. Perquè tenen l'ajuda, poden tenir ajudes als fills, però hi ha gent que no fa números, no compta, i aleshores gasten més, han de fer-se una idea del que tenen de gastar i les coses importants que tenen de gastar, però hi ha molta gent que no, tira de veta i ala. ¿Por qué? Por mala gestión del gobierno.
Ya está. Otra cosa no, no puedo decirle. I han deixat arribar les coses on han arribat. Jo no puc arreglar-ho, eh? Jo l'única cosa que tinc és un vot per anar-la a donar. I si li he donat equivocat, a petxugar. Més clar, l'aigua. No ho arreglen perquè no volen. Perquè han format... Tant han estudiat aquests senyors que estan tots sentats allà al Parlament i a la ONU, que consenteixen que les persones els matin abans d'arribar a port. És una vergonya. És una vergonya, eh? No per mi, eh? Jo em sento inclusiu, jo responsable de que hem arribat a aquest punt. Perquè si de bon principi no hagués anat a votar i hagués anat a fotre el que tenia que fer, potser no estaríem en aquest punt. Com sempre, cada setmana anem al carrer i preguntem perquè la diversitat és important escoltar-la. Aquí en Vies de Frentes i Opinions, bueno, hi ha gent que diu que és una falta d'administració. No és administració, és que si no s'arriba, no s'arriba. No és un tema d'administrar a vegades els diners. El tema de les pensions, eh? Això sí que, Julià, la gent diu del tema de les pensions que no s'arriba. S'ha incrementat la vida, el cost de la vida, i les pensions estan o congelades o per sota. Aquí seria potser la clau, no?, les pensions. Sí, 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 el tema clau... I el tema clau és, no només el present, sinó és el futur. Clar, el futur clar. Encara pot ser molt pitjor que el present. En el present hem de tenir en compte de que hi ha persones grans, molt grans, que tenen pensions molt, molt baixes. Per què? Perquè abans es veia, les hores extres no es cotitzaven, perquè bueno, moltes vegades no et posaven a la Seguretat Social, i sobretot amb les dones. Amb les dones cosien a casa, feien coses a casa, no cotitzaven, etcètera, etcètera. O en el camp, per exemple, això també és molt important. Els autònoms agraris, per exemple, qui és dona d'alta de la Seguretat Social és l'home, generalment, no? I la dona fa les feines al camp, sí, més precàries, però treballa de les 8 o 10 hores al dia, no? I, en canvi, quan arriba a la jubilació, pues no té jubilació. No té jubilació. Deies que és un problema de present, però hem de començar a pensar en el futur. Molts jubilats es pensen... Em trauran la pensió, em rebaixaran la pensió, perquè a vegades molts polítics juguen amb la por i aquesta por és la que et manca moltes vegades de tenir iniciatives. És el gran problema, la por. La por. Sí, evidentment hi ha moltes alarmes i veiem molts anuncis en el diari que estan dient que la guàrdia de les pensions està baixant cada dia més, que això es durarà un o dos anys més i ja no hi serà, etcètera, etcètera. Però quin és el problema de fons? El problema de fons no és un problema de despesa de les pensions, com ens fan dir, o és que cada cop hi ha més gent gran, és que cada cop hi ha més despesa en les pensions. No, el problema són els ingressos. Els ingressos que, per un cantó, bueno, l'atur, clar, 6 milions de parats, doncs s'han deixat de cotitzar durant uns quants anys, doncs això es nota moltíssim, no? Per altra banda, quin és el tema actual dels sous? Uns sous precaris. Precaris, precaris. Ara guanyar 800 euros una persona que té dues carreres universitàries quasi, quasi és uf, o que bé, no? Quan abans això ja ni es pensava, no? Clar, clar. Després, les intermitències laborals. Ara es fan contractes temporals, no fas un contracte indefinit com feien abans. Ara entres en una empresa i et fan per 3 mesos i ja veurem si te'ls allarguem. Amb molta sort 3 mesos, no? Exacte. I ja veurem si te'ls allarguem o no. Això acaba repercutint a la societat en si, aquests treballs precaris. Parlant de la dona, també hi ha les pensions de viudetat, que en el propi Parlament de Catalunya i fins i tot en el Congrés de l'Estat espanyol es va dir que s'augmentaria un 70 o 75%. Es va dir, però està aturat, no es tira endavant, no? Lamentablement passa això. Cap on podem anar? Cap on podem tirar? Perquè això s'ha intentat desil·lusionar. Bé, aviam, aquí les pensions, és necessari un gran debat sobre les pensions, un gran debat sobre les pensions, perquè el món es torna cada cop més individualista. Aquest és el gran, gran problema. Evidentment, la reforma de les pensions, la darrera reforma de les pensions, que és la que estem vivint ara, farà que els futurs jubilats tinguin cada cop pensions més baixes. Per què? Perquè necessites més anys de cotització per tenir la pensió màxima, perquè, evidentment, tal com estan les coses, és molt difícil fer tots aquests anys cotitzats per tenir aquesta pensió, perquè cada cop et demanen més requisits per tenir aquesta pensió, més anys treballats, etcètera, etcètera. I després encara ho posen més difícil, que és que en l'any 29 introduiran un factor, que li diuen factor de sostenibilitat, que dius, què és això? Doncs això l'únic que fa és que rebaixarà encara més la pensió que legalment et toca. És a dir, una persona en aquell moment, legalment li toca, posem, 1.000 euros al mes. Doncs introduint aquest factor, el que farà que dir, no, aquests 1.000 euros no els cobraràs, cobraràs 900.
Clar, això, és, que això és una injustícia total. És una injustícia, el que deies tu abans, jo penso que s'ha de parlar, i també un tema que és delicat, se n'ha de parlar ja, és el tema de les dones. Mm. Les dones que encara estan en una situació precària perquè les dones són més pobres que els homes, no? Sí. Per tot això que estaves comentant, Júlia, Teresa. Teresa. No, el tema... mira, nosaltres ara a Barcelona es va fer un estudi sobre la feminització de la pobresa. No? I la pobresa té cara de dona. No? Té cara de dona. Aquesta és la imatge de la conclusió de l'estudi. No? Llavors, és evident que ara estem parlant de pensions, però és que les pensions es construeixen al llarg d'una vida. Tota I la vida d'aquestes persones ja l'estan hipotecant. Les dones Clar. Estan dedicant-se o bé a l'àmbit privat, que no tenen cap tipus de seguretat, a la cura de familiars, que tampoc té cap... O bé a temes de neteja, per exemple, que moltes vegades també és economia informal. Clar. Per tant, hi ha moltes dones que no estan cotitzant. Clar. No estan cotitzant ara i en el futur no tindran uns mínims per cotitzar. Tindran la no contributiva amb molta sort. No? Llavors, el que deia la Júlia, hi ha una cosa que, bueno, ella ho sap millor que jo, però en molts països europeus s'està plantejant un sistema de pensió mixt en què una part ve per la cotització dels treballadors i una part ve a càrrec del pressupost. I jo crec que aquí hauria ja seria hora de que es plantegés de dir, bueno, hi ha una part Correcte. Que ha d'anar via pressupost. Clar. I per tant de dir, jo què sé, des de les PNCs o les de viabilitat, o això ja els estudiosos clar. Ho decidiran. Però el que no es pot dir és perquè la cotització no arriba, pues no cobraran. Clar. És que hem d'afrontar aquesta realitat perquè la tenim. I malauradament, tant. Ara estem malament, però sabem que el futur no serà millor, perquè, per exemple, el 45% de les dones de més de 65 anys no tenen una pensió, no? Sí, llavors, això és... Sí, però nosaltres tenim un estatut Clar. I tenim una Constitució que té un article que diu, que reconeix el dret de tot ciutadà a tenir una vida digna i que el govern han de garantir aquesta vida digna, Clar. Uns ingressos mínims. Sí, sí. Pues això vol dir que quan treballi ha de tenir un sou mínim just i quan es jubili ha de tenir una jubilació. I això de la Constitució just. Ho diu la llei. No? I ho diu el 24.3 del nostre Estatut. Sí. I la Constitució també ho diu. I això s'oblida. Sí. I la ciutadania tampoc és gaire conscient moltes vegades de que s'ha de reclamar. Hem de reclamar. Per dignitat, tots. No? Clar, per dignitat i millor social, Júlia. Sí, és que aquest tema és molt important i, a més, és molt profund. En el sentit, la Teresa ho enfocava molt bé, en el sentit de que, aviam, si no hi ha prou ingressos en contribucions, s'ha de complementar amb impostos, perquè ningú diu de que hagin de ser les contribucions socials només les que paguen els impostos. Hi ha països que no hi ha seguretat social. Val? Dinamarca, per exemple, no té un sistema de seguretat social. Anglaterra tampoc. I altres són mixts, no? I altres són mixts. Aleshores, què vol dir? De que no fa falta que digui, és que ha d'haver aquí un organisme que sigui seguretat social i només que els ingressos i contribucions serveixen per pagar les pensions. No. I tu, Gila, com a experta en economia i treball de pensió i estàs tot el tema de la gent gran, quina podria ser la possible solució? Perquè hem sentit tantes coses que la gent diu, bueno, i què fem, doncs? Sí. Evidentment, aviam, aquí és voluntat de com redistribuir els recursos. Evidentment, voluntat de qui? De l'Estat. Vale. De l'Estat. Ha d'haver una voluntat de mantenir l'estat de benestar, ha d'haver aquesta voluntat de que l'Estat assumeixi aquest deure de garantir aquestes pensions. D'acord? Aleshores, evidentment, si no s'arriba d'una manera, s'ha d'arribar de l'altra manera. Que s'ha d'incrementar impostos, que s'ha de posar un impost específic. França fa poc va posar un impost complementari per pagar les futures pensions. Correcte. Altres països també estan introduint temes d'aquest estil. Evidentment, hem de veure quina és la manera de poder fer front a això. El que passa és que també hi ha una contracorrent neoliberal, que es diu, en la que cada cop és més individualista i aleshores diuen, molt bé, cadascú s'ha de fer la pensió privatitzada. Clar. Cadascú la seva pensió. Sí. Aleshores, jo no vull ser solidari amb el veí. Jo no vull tenir aquest límit. Per exemple, la gent que que ha guanyat un sou molt elevat quan arriba a la pensió de l'edat de pensió de la jubilació
hi ha un límit per cobrar la pensió actualment, no? 2.500 euros aproximadament actualment. Doncs aquesta gent no vol tenir aquest límit. Diu, no, jo vull tenir cobrar una pensió molt més elevada. No vull redistribuir. Quina societat volem, no? Clar, aquest és el gran problema. O cooperativisme? Aquest és el gran problema. O sigui, estem passant d'una societat solidària a una societat cada cop més individualista, en la que la gent rica no vol pagar impostos, val? I no vol redistribuir la seva renda entre els altres membres de la societat. I això és l'únic que farà és portar-nos a la pobresa més absoluta. Doncs per això hem de parlar, ens hem de reivindicar aquests informes que heu fet i hem de mobilitzar-nos perquè intentar buscar aquesta solució o possibles solucions. Hem de fer una petita pausa i tornem a parlar. Res, tornem a estar amb tots vosaltres perquè tenim molta més informació i temes per parlar. Fem una pausa i estem amb tots vosaltres. Avui estem parlant de la pobresa amb la gent gran. Hem estat parlant la primera part i era aquest petit vídeo dels companys del diari Ara, doncs unes imatges i sobretot uns titulars força interessants. Avui ens acompanya l'Associació de Veïns del Pla de Bonaire d'aquí Terrassa, que han fet el 40 aniversari, però justament tenen unes preguntes molt interessants sobre el tema d'avui. Antònia. Hola, bona tarda. Soc Antònia Huertas. Jo volia preguntar-li el tema de la Júlia, que ha tocat de les pensions, que si una persona ha cotitzat des dels 14 anys i ha treballat tota la vida a l'empresa i ha tancat l'empresa als 55 i ja no troba feina, llavors li manquen 10 anys encara per jubilar-se. No cobra tot el que ha pagat. Què passa amb això? Jo no ho veig correcte. Júlia. Gràcies. Evidentment, quan arriba als 55 anys hi ha un subsidi de majors de 55 anys que cotitza per la jubilació també. Té en compte aquests anys fins que arriba la jubilació. El que passa és que aquesta persona, esclar, com tu dius, és que aquests anys, aquests 10 anys que li han robat de poder treballar, cotitza per una quantitat inferior a la que hagués cotitzat si haguera estat treballant. Per tal motiu, sí que té una incidència en la seva pensió. Té una pensió més baixa de la que li correspondria si realment l'empresa no haguera tancat o tinguéssim un altre estat de protecció social en què garantís que aquella pensió pogués, aquesta persona pogués cobrar la pensió que li correspondria. Clar. Clar, aquí l'important, per exemple, Antònia, és que aquesta persona ha deixat de treballar no per voluntat pròpia, sinó per el propi sistema o l'empresa que ha fet fallida, no? Per això deia jo que l'havien de comptar d'una altra manera aquesta persona, que per exemple no ho ha fet perquè ha volgut. Correcte. Ha treballat des dels 14 anys i s'hauria de comptar d'una altra manera. Sí, sí, sí. Moltes gràcies. Passem aquí. I n'hi ha molts ara, eh? Hi ha molts en aquesta situació, malauradament, sí. Soy Alfonso Álvarez, de la Asociación de Vecinos del Pla de Bonaire. Nosotros como barrio tenemos por porcentaje de habitantes la gente mayor de Terrassa en el barrio nuestro, por porcentaje. Uh-huh. Y estamos trabajando con Cruz Roja en un plan de ayuda, de acompañamiento a la gent gran, tant per anar al metge com anar a la farmàcia, per anar a comprar, dintre d'altres projectes que tenim. Aquest projecte, si no m'equivoco, es diu Sempre Acompanyats. Sempre Acompanyats. Em sembla que és de l'Ajuntament de Terrassa, l'Obra Social La Caixa, i també Creu Roja. Creu Roja vam fer un... no sé si van ser 10 o 12 persones que van anar a un curset de la Creu Roja i ho van... Ho coneixem aquí al programa i, a més, a principis de desembre en tornem a parlar perquè ja tenim els primers resultats que segur que seran molt positius. Esperem que sigui així. Sí, sí, i tant que sí. Una pregunta aquí. Jo valoraria aquesta experiència. Jo crec que n'hi ha molt poques d'experiències d'aquest tipus i, en canvi, és un valor molt gran perquè
vivim en comunitat i això a vegades ens oblidem. I poder, diguem, entre tots ens podem ajudar, ens podem fer companyia. Podem fer moltes coses en un barri. I això ara s'està començant i s'està tenint aquesta consciència de que uns ens podem ajudar als altres. Jo els felicito i animaria a altres barris que ho fessin perquè els resultats són sempre molt, molt, molt macos. Nosaltres estem contents de la feina que fem i del punt que hem arribat. I a més dona satisfacció a un mateix. A un mateix, després dels anys que ha costat posar-ho en marxa i tot això, estem contents en aquest sentit. L'altra pregunta, sí? Sí, jo per la Júlia. El seu nom? Antonio Díaz. Sí. Volia, el que li comentava, jo he cotitzat durant 49 anys. Jo cobro la pensió, però cada dia agafo el diari i veig que si la retallaran, que la treuran, que la baixaran. Jo crec que jo aquest diner ja l'he donat abans perquè me lo tornin ara, suposo. Sí, sí, sí. I una altra cosa, jo li deia que jo l'arreglo de seguida, lo de la qüestió de les pensions, que he dit, que torni tot el que s'han emportat, que no s'han robat, no s'han emportat. Qui ha robat? Qui s'ha emportat? Evident que jo tothom crec que... Tothom ho sap, no? És claríssim, Està molt clar, no? Blanc i en ampolla, com ho diuen. Sí, sí, sí. Si tornen al que el senti, s'acaba la qüestió de les pensions, la pobresa i, sobretot, no hauria cap nen passant fam com actualment està. Sí, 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 sí. Bé, et responc una mica. Aviam, les persones que actualment tenen una pensió no han de patir, jo diria. Per què? Perquè aquestes no les trauran. L'única cosa que no pujaran com haurien de pujar, perquè aquí incrementen un 0,25%. Aquests dos darrers anys l'IPC ha sigut inferior al 0,25% i, per tant, podríem dir que ha anat bé. Però l'any que ve igual tenim un índex d'inflació del 2% i, per tant, un 0,25%, que vol dir que s'haurà perdut el poder adquisitiu d'un 1,75%. No? O sigui, el que vull dir és que la gent que té la pensió actualment no ha de patir, no desapareixerà aquesta pensió, l'única cosa que anirà perdent poder adquisitiu. Els que han de patir més són els futurs, els joves, els nostres fills. Aquests sí que han de patir, molt, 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 perquè les coses no pinten gens bé. No pinten gens bé perquè aleshores cada cop és allò que deia. Els empresaris no volen pagar, que la contribució a la Seguretat Social diu que és molt cara i que un 30%, que ja no podem més, que això no pot ser, etcètera, etcètera. Per l'altre cantó, la gent que ha tingut sous alts, com deia abans, diuen, no, és que jo no vull que em topin amb els 2.500 euros, jo vull cobrar més de pensió. I si el veí o l'altre treballador doncs ha de cobrar menys de pensió, doncs que s'espavili ell. Llavors anem cap a un sistema cada cop més individualista en la que l'Estat garantirà només que una pensió mínima, i el treballador haurà de fer-se la seva pròpia guardiola. Què passa? Que quan tens un sou baix no pots posar gaires diners en aquesta guardiola. No et dona per posar diners en aquesta guardiola. Ho estem veient als Estats Units. Amb aquests anys hi ha gent que ha deixat de pagar a l'assegurança perquè, esclar, si no, no podia menjar. Aquesta gent després no cobrarà pensió. I això és el risc que tenim aquí, o el risc que tenen els nostres fills. Això és que s'ha d'estar molt, molt atents. Hem d'estar atents, hem de mirar-ho, hem de treballar-ho, perquè tenim un problema present, però el futur no és massa esperançador. El que sí que és esperançador, vosaltres, 40 anys, 40 aniversari, expliqueu-me breument què és el que feu a la vostra entitat, a la vostra associació, perquè és molt important associar-se, parlar i tenir un bon envelliment actiu. Bueno, nosaltres ja, els que som aquí, la part d'aquesta, som representants actuals, aquests senyors també n'havien estat abans, però nosaltres ja hi portem 10 anys ara, i per això hem fet els 40 dels que han estat abans. Treballem, doncs, mirem, fer la rehabilitació del barri, que no ha costat posar la gent que entrés en verea, com es diu vulgarment, perquè pagar, perquè abans tu ho pagava a Ditsa, tu ho pagava a Generalitat, i això ha arribat un moment que s'ha acabat. I toca la butxaca ara. Toca la butxaca. I mentalitzar a la gent perquè sigui així no s'ha costat molt, molt, molt. Però sort que està endavant, està tirat endavant i la gent
ho ha acabat d'assumir perquè no quedava un altre remei. Clar, clar, clar. Sí, sí. Això ha sigut, no ha costat molt. Després, pues, lo típic dels barris, treballar, com hem dit abans, per l'acompanyament de la gent gran. També tenim un programa amb el col·legi per a fer els deures i això dels nanos. Per us doneu un cop de mà, ajudeu, sí, no? Sí, fent coses d'aquestes també, intentem. Vull dir, el cognom ja des, també de, pel barri, d'això, sí. Vull dir, després per lo clàssic, les festes, ara els cursos, tenim... Molt bé. Sembla que són 14 o 15 cursos al barri, que són molt baratets i tenim la vora de 190 persones que estan fent el curs. I aquí de totes les edats, més o menys, podem trobar? Sí, normalment, normalment majoritàriament, grandets, clar, diguéssim, clar, no? Clar. Però també hi ha gent jove de... Clar. Això és important, treballar intergeneracional, perquè és el que dèiem una miqueta, que hi ha societats que van cap a l'individualisme i nosaltres hem de treballar una miqueta a anar tots plegats, no? Nosaltres tenim sort que ja fem, sembla que són 10 o 12 cursets, entre Murillos, bueno, hi ha, ja dic, 190 persones que el ratet que passen allà un parell de cops a la setmana, pues, no solament fer la feina o fer això, és l'acompanyament, el que parlàvem abans. Fem els cursos per això, més que per la feina, per l'acompanyament, la xerrada, que es veuen després veuen a la paraderia i ja xerren de lo que havien fet i coses d'aquest tipus. Aneu pensant que dintre poc en fareu 50. Aviam si la feu ben gran i us convidarem aquí. Esperem que sigui així. Esperem seguir. Anem seguint a la taula, anem parlant. Hi ha una altra dada que és important dir-la, és que una de cada quatre persones, gent gran, doncs han d'ajudar, han de compartir amb fills i nets. Si tenen una pensió justa, aquí encara retallo una miqueta més, no? Com ho valoreu? És així? És una estadística? Sí, quan jo deia que els avis ara tenen més necessitats o tenen unes necessitats diferents, la crisi els ha afectat en aquest sentit. Hi ha molts avis, es calcula que, em sembla que és al voltant d'un 50% d'avis que aporten alguna quantitat als fills, no? Als fills o als nets, ajudant, no? Pagant coses, jo què sé, una activitat escolar o una excursió o altres coses, o els tenen a dinar. Els tenen a dinar, clar. Tot això empobreix la pensió de l'avi, no? Perquè si ja era curteta, ara s'ha de... S'ha de reduir. I això ha creat tensions econòmiques, evident, però també tensions relacionals, perquè moltes vegades una parella d'avis que era gent gran, que estava acostumada a viure ja sense el soroll de nets i de tota la família, de cop i volta es troben en un altre context familiar. I això ha creat estrès, situacions d'angoixa, i per tant cal vetllar que no tot ho poden donar la resposta als avis. No, clar. Perquè cada etapa de la vida té les seves funcions. Té les seves funcions, clar. I a més, econòmicament, moltes vegades és un hàndicap massa fort. És un hàndicap que també, amb el tema de la crisi, gent, famílies, ha tret els avis de la residència per tenir la seva pensió. Un altre tema delicat és el tema de l'habitatge, el tema de la pobresa energètica. Un 6% de les persones de 65 o més pateixen aquesta pobresa energètica. I, com dèiem, la gent es mereix una qualitat de vida i tindrà un entorn favorable. Com ho podem treballar? Com podria funcionar perquè aquesta pobresa energètica no arribéssim en aquest cas? Endesa, per exemple, electricitat, a l'estat espanyol, és dels més cars, per no dir el més car, d'Europa. Impostos que estem farcits per tot arreu, Júlia. Sí, esclar, aquest és el tema, que haurien d'haver bonus socials per a les persones que no tenen capacitat per poder pagar el rebut de la llum. Hi havia bonus social, però aquí algú se l'ha menjat, no? S'ha impugnat, sí. És que aquí jo afegiria una cosa que és... Jo crec que hi ha l'habitatge un, però el subministrament és l'altre. És un bé públic i s'ha tractat com si fos un bé privat. Les grans empreses mercantils han anat incrementant els preus de tots els subministraments perquè el que interessa és el màxim benefici. Llavors, aquest món capitalista, en aquest sentit,
l'Estat no ha posat, l'Estat ha de vetllar per garantir aquests béns, no? Aquests béns per la població, no? I no ho ha fet, ha deixat lliure mercat. Llavors, clar, els preus han pujat d'una manera que les famílies no poden. Clar. Hi ha un càlcul que diuen que tot el que en despesa de subministrament superi el 10% dels ingressos ja és superior a el que hauria clar. De ser. Clar. Està arribant al 50 i al 60. Això i està pujant, Teresa, i a més a més està pujant. I això és insostenible. I llavors és indignant. Aquesta és una realitat que s'ha de parar. S'ha de fer un pla nacional energètic que canviï els criteris. Sí, canviï els criteris sí. De cara a les empreses distribuïdores i canviï també els criteris de com s'ajuda la gent clar. A utilitzar millor l'energia, no? Mm-hmm. Perquè, evidentment, nosaltres tenim un habitatge de propietat vell que no compleix les condicions d'eficàcia tèrmica i, per tant, entre suposant que poden posar l'escalefacció, es perd la meitat. Clar, sí, sí, sí. Llavors, hi ha un malbaratament d'aquesta energia. Hi ha un malbaratament. Llavors, aquí cal un canvi de polítiques energètiques molt importants. Aquests dies s'està fent un congrés, precisament, sí. Parlant d'això. ECAS ha fet un informe parlant d'això. Sí, sí, sí. I hi ha ajuntaments a Barcelona, i aquí Terrassa mateix s'està sí. Treballant. Sí, visitar les famílies, veure les condicions. De la taula de pobresa energètica s'ha de treballar. Sí. Un altre tema important també és la soledat no volguda, perquè, més o menys, a Catalunya, unes 175.000 persones tenen aquesta soledat no volguda, que en aquest programa ja n'han parlat. Els companys estaven dient del tema sempre acompanyats. A Barcelona, Teresa, com sap, el tema radars. Això sí. Ho hem de focalitzar, ho hem de treballar-ho, però és un tema de societat, com bé ells deien, no? No anem cap a l'individualisme, sinó cap a la societat de treballar entre tots, no, Júlia? Sí, esclar, és evident. Si no, no serem capaços de... Clar. De sortir-nos d'aquest tema. Sí. Sí, evidentment. A veure, o sigui, és que... jo crec que hem arribat a un punt sí. Que és la conseqüència de la mala actuació pública de moltes coses. Que per exemple, sí, arrosseguem tot això. El que deies de l'eficiència energètica, sí. De que els edificis no tenen l'aïllament necessari, etc etc. És que tot això és la manca, clar. O sigui, és el fracàs de la política anterior, en què no ha vetllat perquè tot això... Estem pagant. Els plats trencats... Sí, però els paguem nosaltres, no ells. Sí, sí, clar, això és evident. Aquí només sí. Ho paga la societat. No hi ha hagut inversió, eh? No hi ha hagut inversió. Rehabilitació. I un altre punt important és l'increment de la població, que cada vegada doncs, la gent serà més gran, no? Sí, i llavors hi ha un punt que a mi m'agradaria també sí. Dir-ho, que és el tema que ara està de moda dir gentrificació, que és una paraula molt anglesa, en la que vol dir de desplaçar a la gent que viu en barris que es volen convertir en moderns. Per exemple, el barri del Raval, per exemple. Sí, sí. Aleshores, doncs, convé que aquella gent que està pagant lloguers baixos o que... Molt econòmic, etcètera, sí. Etcètera, doncs se'n vagin d'allà. Sí. Perquè allà volen fer pues, edificis moderns. A Barcelona ha passat, sí, sí, aquest és el cas més clar. El la gent que de tota la vida que vivia a Barceloneta es troben de que s'ha tornat i no es poden viure, no poden pagar els lloguers, no poden pagar anar a comprar allà, perquè és molt més car, o a vegades no troben ni per fer una fotocòpia. Un quan dia, quan han viscut ara, tota la vida tota allà, la vida. I és el seu barri. Per anar a fer una fotocòpia, abans el tenia a costat de casa, i ara resulta que he de caminar no sé quan per trobar un lloc que faci fotocòpia. Sí, només que venen souvenirs. No? Cosa que no necessiten. Exacte, aquest és un tema... bueno, pues això, o sigui, el que estan fent és empènyer la gent a que marxi. I a més a vegades expliquen coses de gent gran que viu sola i que els amenacen i que els hi posen sí. Bueno, sí, de tot, sí. Els hi fan de tot. Hi ha gent que s'aprofita de la situació d'aquesta gent sí, per fer-los fora per un interès sí, totalment econòmic. Econòmic, lucratiu, exacte. I aquest és un tema molt important. I aquest tema anirà creixent perquè cap a l'any 2031, més o menys, el 24% de la població tindrà 65 o més. Sí. O sigui que és una realitat, que ho sabem, i hem de començar a treballar. Teresa? Aquesta era un...
Una altra de les intencions d'aquest INSOCAT era de dir, bueno, primer veiem la realitat, però l'altra és de dir, o canviem les polítiques socials ara, ja, o si no, dintre de l'any 2050, sí, ja arribem tard. Abans la Júlia també ho deia, no? Si les pensions no es fan ara una esmena, clar, arribem tard. I aquest és un procés que ja està segur que el tindrem. Tots els demògrafes estan d'acord. Mm-hmm. I això què vol dir? Que tota la llei d'autonomia i dependència no està preveient aquest increment. Mm-hmm. Les pensions tampoc ho estan preveient. O sigui, estem anant contra una paret. Sí, que, sí, sí. O canviem les polítiques d'això, sobretot pensions, ajudes de dependència, perquè és que la gent viu més anys, i si viu més anys també necessitarà més serveis diferents. I aquests serveis diferents ni s'han plantejat avui dia. S'han de plantejar, s'han de començar a treballar per tenir aquesta sostenibilitat. Estem en una situació difícil. Difícil, difícil, però hem de parlar, hem de buscar solucions. El tema de la dependència, sí que hi ha tres graus de dependència, però aquestes ajudes no arriben a tothom. Hi ha una llei de dependència. Sí, sí. Hi ha una llei que, en teoria, és, bueno, la llei de la dependència, com es diu, és una llei bàsica, vol dir que s'ha de complir al 100%, és a dir, és prioritària. Però no es compleix. No es compleix. És a dir, havien dit d'una altra manera, havíem els diners, sempre es diuen, oh, és que no hi ha pressupost. No hi ha pressupost, no podem donar plaça, no podem donar prestacions. Sí, però quan van fer l'AVE sí que hi havia pressupost per fer l'AVE, per exemple. Sí, per fer l'AVE hi ha pressupost, però per les prestacions de dependència no hi ha pressupost. Quan el que és la llei bàsica vol dir que si hi ha 100 persones que estan esperant tenir aquesta prestació i s'ha acabat el pressupost, la partida, inicialment, no, però no s'hauria de tancar, hauria de passar com les pensions, fer una ampliació, un increment del crèdit per poder pagar allò. I això no es compleix, no es compleix ni aquí, no es compleix ni allà, ni res, no es compleix la llei. Clar. Aquest és que és, bueno, és... Llista d'espera. Sí. Llista d'espera, però moltes vegades aquestes persones que tenen dret no acaben rebent-la mai. No. Hi ha molts que es moren pel camí. Es moren pel camí, no, això és lamentable. Això és molt lamentable, que és un dret que tenen les persones. Igual que també detectem una sèrie de casos que vosaltres en aquest estudi heu treballat, el tema del maltractament a la gent gran, que nosaltres en un programa en parlarem. Malauradament la gent gran pues, aguanta, calla, suporta, perquè a vegades són els dels propis fills. Familiars, no, Teresa? Sí. I això ho heu detectat vosaltres. Hem detectat... El que passa que les quantitats no són molt exagerades perquè no se sap, perquè s'amaga, no? Arriba a l'1% només els maltractaments, no? 10.500 casos. Sí, però clar, són 10.000, que són molts, eh? Molts, no? I preguntant a la gent gran si ell creu que tal... Llavors el percentatge puja al 20%. Imagina't. O sigui, que la gent està convençuda que hi ha maltractament, però no ho diu. Diu, no, la veïna, no, el tal... Però no vol dir que a ell el maltracten, no? Clar. Però és per un respecte a no posar en evidència la seva pròpia família. Però això hem de fer pedagogia. Això és, sí, treballar falta, i treballar. Falta, i diuen que... I el risc, doncs el risc és alt. El risc és alt. Clar, i clar, aquest risc cada vegada s'ha d'evitar més, no? I per tant s'ha d'informar més i s'ha de dir a la gent que bueno, que ho digui. Ho digui, que parli clar. Que parli clar. No? Que és per tots un bé. Nosaltres sempre, a la nit dels savis, tenim un moment, un espai, que és el recomana, que és per l'envelliment actiu, sobretot per l'oci i la cultura. Aviam aquesta setmana cap on anem. A les 6 de la tarda, cinquena temporada del BBVA de Sir Extremities. És un frenesí d'acrobàcies entre taulons, fusta, bombones de butà, molt arriscat, i fins i tot una persona amb mobilitat reduïda, vale, que demostra la seva habilitat per superar tota mena d'obstacles i mantenir-se sobre una cadira de rodes. Val la pena que ho aneu a veure el dia 13, aquí al Centre Cultural, a les 6 de la tarda. És arriscat, entretingut, i com sempre, nosaltres intentem l'envelliment actiu, encara que el tema d'avui no és massa agradable, ens podem anar a distreure i passar-ho bé. Veiem una mica més aquest reportatge. Si voleu anar-hi, ja ho sabeu, el 13, doncs, teniu l'oportunitat. Nosaltres estem a punt d'acabar. Aquest informe fa palesa de la realitat, de la situació, però cap on hem d'anar? Hem d'involucrar
Els polítics, les institucions, Teresa, Júlia... Sí, bé. Ara heu fet el treball, no? Ara heu fet la feina. Sí, jo crec que, evidentment, ho he dit abans, el que calen canviar les polítiques, no? O sigui, és evident que ha d'haver una reflexió de dir cap a on anem, quin tipus de polítiques cal tenir, preveure, no? Això per una banda. Per una altra, jo crec que és evident que la situació, dius, estem malament, però el fet de conscienciar-nos tots plegats, això és molt bo. I el que abans ens han explicat del bon veïnatge o de no estem sols, hi ha diferents noms, això també és molt bo. Hi ha experiències d'aquest tipus, altres com, per exemple, relacions intergeneracionals. Ens ha parlat aquí, també és un altre. Jo crec que estan en temes d'habitatge, per exemple, compartir entre joves i grans. És aquest el camí, no? És aquest el camí. Jo crec que hem d'anar descobrint noves maneres i trobarem coses. I trobarem, Júlia, trobarem, no? Sí. Breument, sí, ja posem, hi acabem. Si posem de la nostra voluntat, sí, jo crec que sí, que entre tots hem de trobar. Hem de trobar i trobarem. Gràcies per acompanyar-nos. La setmana que ve parlem un altre tema molt interessant, que és l'estimulació basal. És un concepte que pren per donar suport a les persones en gran dependència, per acompanyar, facilitar, perquè també estiguin el millor possible. Avui hem parlat d'un tema delicat, però posem les coses sobre la taula i entre tots intentem buscar solucions. Com sempre, ens veiem un altre programa de la Nit dels Savis. Gràcies. Cada vegada cal ser més pobre per ser considerat pobre.